Partit molt pràctic el que va fer el Club Esportiu Banyoles dissabte al camp del Farners. Els del Pla de l'Estany van ser molt efectius contra el CUE i es van endur un dels derbis gironins de primera catalana per 0-2 amb gols de Sergi Ferrusola i d'Adrià Casanova. I és que el Farners és un equip totalment oposat al de la temporada passada. Els salvatans estan immersos en una profunda dinàmica negativa i són cuers amb un sol punt, havent marcat només un gol en 8 jornades. Des de l'empat a 0 al camp del Rubí en la primera jornada, els de Santa Coloma han encadenat 7 derrotes seguides. Dinàmica oposada a la d'un Banyoles, que es presentava al derbi acumulant 3 jornades sense perdre i que volia retrobar-se amb el triomf després de 2 empats consecutius. Amb el que s'hi jugava el Farners no li quedava més remei que sortia per totes, però l'equip local va estar poc inspirat i no va saber com crear perill. El Banyoles va apostar per esperar la seva oportunitat al contraatac, conscient que els nervis podien ser el pitjor enemic del rival. A un minut pel descans, Sergi Ferrusola culminava una centrada per l'esquerra per situar el 0-1. Com en el primer temps, el Farners va jugar amb molta empenta a l'inici de la segona part, però un contraatac de manual va acabar amb el 0-2 del Banyoles marcat per Adrià Casanova al minut 52. Els del Pla de l'Estany van saber gestionar molt bé l'avantatge, malgrat que els de Joan Gispert no van abaixar els braços fins al xiulet final. Havíem de sortir molt forts i aprofitar una mica aquesta desconfiança que podien tenir ells a l'hora de tenir pilota, d'inseguretats en el passe. Bueno, hem intentat sortir forts, apretar bé, ells ens han deixat l'iniciativa del joc, això ens ha anat bé també per agafar confiança en pilota. Bueno, mica en mica, era complicat perquè ells estaven molt enrere, crear ocasions, però bueno, mica en mica hem anat arribant i a l'últim minut de la primera part jo crec que el gol ha sigut clau en una bona contra, el 0-1. A partir d'aquí, la segona part, ells han intentat fer un pas endavant, però nosaltres jo crec que hem defensat bé, intentar sortir la contra i al fer el 0-2 jo crec que el partit ja ha quedat molt bé per nosaltres. El triomf permet al Banyoles arribar als 14 punts i situar-se 5è, a només 2 punts del tercer classificat. Els dos primers, Girona C i Vilassar, tenen 20 punts. Precisament el proper rival dels de Danfontes serà el Vilassar aquest diumenge a les 6 de la tarda al Miquel Coromina.